A mi m'agrada Halloween. Jo devia tenir uns 14-15 anys i me'n recordo que mirava pel·lícules de terror. I una constant a les pel·lícules de terror i a les ficcions americanes en general és que moltes s'ambienten a la nit de Halloween, com per exemple els capítols de La Casa Árbol del Terror de Los Simpson. I jo, que era una persona que vivia aquí a Catalunya i que tampoc coneixia gaire cosa del món, em semblava una festa bastant divertida, perquè era això, gent disfressada, a consumir coses de terror, la decoració i de més, i vaig decidir també celebrar el Halloween. I el primer any va ser una mica un fracàs, perquè era simplement jo amb unes taranyines que vaig comprar en una botiga d'aquestes de disfresses i bromes, i una carbassa que em vaig comprar al mercat, que no era una carbassa de Halloween, o sigui, fàcil de buidar, sinó que era una carbassa, i vaig estar tot un matí per intentar buidar aquesta carbassa. I unes quantes nits abans de Halloween vaig ficar l'espelma dins i la vaig ficar al balcó i els veïns em miraven com si estigués realment boig. I d'això estic parlant de finals dels 90, molt principis del 2000, no recordo exactament, però era cap a aquesta època. Halloween aquí a Catalunya era bastant desconegut. És més, ja temps després, quan vaig començar a sortir amb la meva dona i li vaig explicar que jo celebrava Halloween, es va quedar una mica com, però què m'estàs explicant? Per ella Halloween simplement era que els gamberros del seu poble es dedicaven a tirar paper de vàter contra les cases, tirar ous i merdes d'aquestes. I jo vaig tenir una mica la tasca d'explicar-li que no, que Halloween no és anar a fer gambarrades i passar-se de llest, sinó que és simplement gaudir d'un sentiment tan atàvic i tan nostre com és el terror. Perquè sí, la tristesa, l'amor i el terror són coses que portem dins i que ens agradi o no hi hem de conviure. I jo crec que una bona manera de combatre moltes pors i de més és celebrant-ho i parlant-ne i que no sigui un tabú. Des de llavors han passat molts anys, dècades, i la cosa ha canviat bastant. Ara Halloween s'ha menjat completament la castanyada. Potser el problema també sóc jo, que la castanyada mai l'he trobat la gràcia, o perquè les castanyes em fan vomitar, dos, perquè el símbol de la castanyada és la castanyera, que és una senyora vestida de postguerra, i tres, perquè el més típic és menjar panellets, que a mi tampoc em fan el pes, jo entenc que a la gent li agradin, però a mi no m'acaben d'agradar, i els moniatos que no m'agraden absolutament gens. Clar, contra una festa en què simplement menges coses que no t'agraden, amb tota una estètica que tampoc em cria gaire l'atenció, contra el Halloween, que té una estètica xula, maca, guai, no sé com dir-ho, però que hi connecto molt més, a més poder consumir amb orgull productes de terror com és literatura, sèries, pel·lícules, doncs què vols que et digui? Jo som més de Halloween. Hi ha molta gent que s'indigna perquè diu això és que és una tradició americana, però bé, ja sabeu que no és una tradició americana, és una tradició europea que es va portar als Estats Units i ja dins dels Estats Units sí que es va fer un rentat de cara i va anar evolucionant. David J. Scalus ho explica molt bé en un llibre que té dedicat només al fenomen sociològic que és Halloween, que ha canviat molt a partir de 1950 cap endavant, és una altra cosa que no tindria res a veure amb el passat. Lo curiós de tot és que això de Halloween en part ja es celebrava aquí. El meu avi, quan era petit, ja buidaven també carbassons i ficaven espelmes dins i el deixaven a la porta de casa simplement per espantar els esperits que no entressin aquella nit dins de casa seva. I no li deia Halloween, li devia dir nit d'ànimes o vés a saber com li deia, Tots Sants potser, no ho sé, però ja es celebrava aquí. Sigui com sigui, la meva parella ja s'ha acostumat a que jo a partir de mitjans d'octubre decoro la casa amb coses de Halloween. Qui em seguiu per xarxes ja heu vist com he decorat tota la casa, perquè és una cosa que m'agrada i està molt xula, però clar, des que ha arribat la meva filla aquí, doncs, clar, encara més, tot explosionat, i a la meva filla li agrada molt Halloween també. I ho celebrem com? Jo la nit de Halloween sí que intento sempre guardar-me alguna pel·lícula que tinc moltes ganes de veure de terror per mirar-la aquella nit, i les nits abans o els dies abans intentem fer coses relacionades amb Halloween. Amb la nena mirem curtmetratges dedicats al terror, molt familiars, estil Disney i de més, i després el que fem cada any des de fa ja bastants anys és un taller de buidat de carbasses. O sigui, jo ja buidava carbasses per mi, però vaig anar a una comunitat de veïns fa uns anys on vaig dir, tenim un pati, voleu que us ensenyi com jo buido carbasses i si voleu ho feu també?
i van començar-ho a fer, i al principi tot era molt senzill, però ja últimament fèiem autèntiques creacions espectaculars amb sombrejats i a més que estava molt i molt xulo. Ara que aquest any ja no estic en aquella comunitat de veïns, el que he fet ha sigut trobar una associació de barri, que és l'associació de veïns al barri del Poble Nou, on també farem 80 carbasses i donaré a conèixer a l'altra gent tot el que he anat aprenent al llarg d'aquests anys. I quan estic dient tot això i veieu que estic content de parlar-ne és perquè realment m'agrada Halloween, m'hi sento molt còmode, tot i que hi hagi molta gent indignada, de dient és que no és una tradició típica d'aquí, no sé què, no sé quantos, i estic d'acord, sí, no és el més típic del món celebrar Halloween, ja la paraula veiem que molt catalana no és. Però no entenc d'on surt aquesta indignació. Jo mai prohibiré a l'escola que facin una castanyada o que la gent mengi castanyes, moniatos, panellets. No ho prohibiré mai, o sigui que tothom faci el que vulgui. Halloween, al cap i a la fi, no té cap religió actualment darrere, o sigui que és una festa bastant pagana, si vols dir-li així, que simplement qui vol la celebra i qui no, ningú crec que estigui imposant res. Sí, l'hem vist anunciada en pel·lícules, sèries i de més. Sí, vas a jocs de compres, jo que sé, el Tiger, l'Alehop, i tenen coses de Halloween per decorar la teva casa i de més, però ningú t'obliga a comprar-ho. És més, si la Castanyera tingués un imaginari més ampli, segurament també compraríem coses per decorar la casa a Halloween, o sigui, la gent també podria fer els seus propis centres amb, jo que sé, amb les pinyes, les fulles i de més, però no ho fan, i mentre la gent s'està decantant més cap al Halloween. Però que es deixin de romanços, tampoc és un drama que la gent celebri una cosa que al cap i a la fi, ja us dic, jo veig que és bastant sana mentalment, una mica perdre la por o deixar de ser tabú un sentiment tan a flor de pell com tenim com és el terror. Cony, que aquí a Catalunya es celebra les Sitges dedicat al terror, hi ha grans cineastes, molts d'ells que han fet terror. A literatura de terror sí que no n'hem tingut tanta, tot i que ara hi ha moltes editorials catalanes que estan apostant pel gènere, o sigui que tampoc és una cosa tan estranya a nosaltres, el terror. Sigui com sigui, no us escandalitzeu si no us agrada Halloween, a mi tampoc m'agraden moltes coses i simplement si no em molesten i puc conviure tranquil·lament, doncs estic la mà tranquil. O sigui que vosaltres no us exclameu simplement perquè tenim una carbassa al balcó amb una espelma dins. No és cap drama, no deixarem de fer coses bones, no ens tornarem dolents, no ens tornarem llanguis, no votaré a Trump. Tranquil. En definitiva, que tothom faci el que vulgui, que és el més sa per tot plegats. I res, recordeu que a la nit del 31 és Halloween i qui ho vulgui celebrar, que busqui que a la seva plataforma segur que hi ha infinitat de productes relacionats amb aquesta festivitat i que res, a gaudir-ho ben fort, que passeu molta por aquest Halloween i ens veiem properament.